I anem ara en directe a l'aeroport de Son Sant Joan. L'aeròdrom palmesà visqué ahir una jornada complicada amb 7 cancel·lacions i retards generalitzats. Núria Riutort, quina és la situació avui? En aquests moments no hi ha incidències a destacar aquí a l'aeroport de Son Sant Joan. Sí que s'estan produint alguns retards, són de més d'una quinzena, i un vol d'EasyJet a Southend, a Anglaterra, que l'han hagut de cancel·lar per motius tècnics. Sembla que per el moment la segona jornada de vaga dels treballadors de terra a l'aeroport del Prat de Barcelona no estaria afectant la connectivitat de les illes. Sí que han vist aquí avui alguns dels afectats per les 7 cancel·lacions d'ahir a l'espera de poder tornar avui a casa. Haurà estat un cap de setmana d'un trànsit aeri molt intens als 3 aeroports de les illes. S'hauran operat uns 4.700 vols i hi hauran transitat més de 127.000 passatgers. Gràcies, Núria. I a Barcelona, a hores d'ara, continuen els retards en els vols de fins a 8 hores acumulats des d'ahir. Les pluges de migdia varen fer que l'aeroport aturés qualsevol activitat durant mitja hora i es varen haver de cancel·lar fins a 46 vols, més els 62 que ja estaven previstos per la vaga de treballadors de terra d'Ibèria. Més de 100 vols anul·lats en un sol dia i 5 més de desviats. Avui les pluges sembla que no suposaran cap impediment, però continua aixecada encara la vaga i ja estan anunciats una 70ena de vols suspesos.